Aquí vivia Josep Bartomeu, un empresari industrial amb sensibilitat per la cultura. Per això feia de mecenes a molts artistes i va obrir casa seva a la música. Quan va morir la va deixar la Generalitat, però amb una condició. La casa havia de mantenir activitats de tipus musical i que també en general del món cultural i també posada a l'abast de totes les persones que estiguin interessades en aquest món de la cultura. La Casa Bartomeu s'ha tornat a omplir de música gràcies al Districte de les Corts i al Consell Català de la Música. Va acollir el Centre de Documentació Musical de Catalunya, però des de 2002 que estava tancada. L'any passat es va convertir en sala de concerts on s'hi fan actuacions de 40 minuts sense entreacte. L'objectiu és buscar la proximitat amb el públic i donar oportunitats a joves talents. Aquesta casa vagi sent cada vegada més un centre com el que havia somiat i que havia aconseguit el senyor Bartomeu de que la música sigui una cosa molt intimista de les persones, que es pugui manifestar lliurement i que realment trobin aquí un punt de referència en el terreny de la música, de la gran música que es produeix a la ciutat. L'Imma ja ho ha experimentat. És un concert molt proper al... No, només pel fet que tinguis el públic això molt a prop teu, sinó també per l'ambient tan càlid que es crea. Vaig sortir molt satisfeta i molt feliç de l'experiència. El públic, a més de gaudir de la música, pot visitar la casa i admirar les vistes de Barcelona. La iniciativa és tot un èxit, per això volen ampliar l'aforament i traslladar la sala de concerts als jardins.